Hola, soy Daniel Ruiz, la actor del 21, que voy a entrevistar a la periodista Laura Rosell. Hola, buen día, Laura. Hola, buen día, Gerard. ¿Cuándo decidiste periodista? Wow, doncs vaig decidir a ser periodista molt aviat, quan anava a l'escola, quan anava a l'institut, perquè m'agradava molt llegir i m'agradava molt escriure. I sobretot m'agradava escriure per explicar coses que passaven. I llavors vaig arribar a la conclusió que el periodisme podia ser una feina que em permetria explicar de forma escrita el que passava i les històries que passaven al meu voltant. I llavors per això vaig decidir fer periodisme. I quins estudis vas tenir per formar-te en això? Vaig estudiar periodisme a l'Autònoma, a la Universitat Autònoma, i després, quan vaig acabar la carrera, vaig fer 2 anys de ciències polítiques. No vaig acabar la carrera de ciències polítiques, però la vaig començar. Em va agradar molt, molt més del que em pensava, ciències polítiques, però com que ja estava treballant, era bastant incompatible el ritme, almenys per mi, de feina amb el ritme de la universitat, tal com jo volia fer-ho, perquè volia gaudir-ne molt, i llavors vaig aparcar Ciències Polítiques. Però vaja, la formació va ser aquesta, periodisme i després el primer cicle de polítiques. Déu-n'hi-do, no? I què tal més fet, televisió o ràdio? Doncs m'agraden molt les dues, els dos mitjans m'agraden molt. Són per mi molt diferents els dos. La ràdio és molt especial perquè et permet ser més present en la vida de l'oient, no? Perquè amb la ràdio pots fer moltes coses. La ràdio t'acompanya, no? T'acompanya Ah, sí. mentre, clar, estàs al lavabo, que t'estàs dutxant Arreu, i pots escoltar la ràdio. Vas a la cuina, escoltes la ràdio. Vas al cotxe, escoltes la ràdio. Vas en l'autobús o pel carrer, escoltes la ràdio. Per tant, t'acompanya en la teva rutina. I això em sembla que és únic. No hi ha cap altre mitjà que ho tingui. I a la vegada la ràdio té com... permet fer màgia per mi, no? Perquè a la ràdio només tens allò que s'escolta, que pot ser la veu, o pot ser música, o poden ser talls de veu, no? Les que gravem dels polítics, i el silenci. I amb aquests tres elements combinats, doncs ja pots fer, no? pots fer de tot, pots informar, pots entretenir, pots fer imaginar, pots fer emocionar, i llavors per mi, per això la ràdio és especial. Però la tele també m'agrada molt, perquè la tele permet jugar amb molts més elements, que és la imatge, no? I llavors també és molt més rica per això. I què t'agrada, anar a dormir d'hora o matinar? Com que a... Ara em toca. Ara em llevo a les 4 del matí. Per tant, sí o sí he d'anar a dormir d'hora, si no vull patir tota la setmana. Pateixo, però bé, ho porto més o menys controlat. Per tant, tinc uns horaris, una rutina força estricta, no? D'hores de menjar, hores de descans, perquè si no després això no rendeix, no? El servei no. Clar, si no li donem unes hores de descans, no rendeix. Llavors vaig a dormir després del TN, després de veure el Cruanyes, me'n vaig cap al llit. O sigui, quan feies el fax, no? Al Anava revés. al revés, no? Exacte, quan feia el fax, acabava, passa que era només un dia, clar, llavors era diferent també, no? Perquè era un dia, però acabàvem el programa a les 2 del matí. I llavors anava cap a casa, m'havia de desmaquillar, treure'm la cua, tot allò, que ja portava una estona. I llavors no podia dormir, em costava molt dormir perquè quan fes una feina així que és molt intensiva, doncs t'actives molt, i llavors no podia dormir, per tant estava desperta fins molt tard. Ara és el contrari, ara he d'anar a dormir d'hora, abans de les 10 he de ser al llit dormint, perquè com que em llevo a les 4 i és tot el dia haver de pensar molt i rendir molt, bueno, o intentar pensar, que a vegades no sempre me'n surto, però clar, he d'estar molt, molt activa i llavors procuro anar a dormir d'hora i fer bondat. I aquí t'agradaria entrevistar
de polítics, de, bueno, de, bueno, de tot arreu. Mira, si mirem el panorama que tenim més a la mà, més a prop, com que els polítics catalans ja el, crec que els he entrevistat pràcticament tots, me'n queden ben pocs per entrevistar, obrim una mica més el focus de polítics espanyols. Ara mateix, clar, m'agradaria entrevistar el president del govern espanyol, Pedro Sánchez, perquè ens expliqués quins plans té i expliqués a l'audiència de Catalunya, no?, els catalans, què té pensat per Catalunya. M'agradaria entrevistar també Pablo Casado, no?, que és l'altre gran líder de l'altre gran partit espanyol, i també saber què proposa per Catalunya, perquè el sentim parlar tot sovint de Catalunya, no?, doncs que ens digui a nosaltres què és el que ens proposa. I si sortim encara més enllà, sortim més de l'àmbit català i espanyol, de polítics europeus o internacionals per entrevistar, doncs és que n'hi ha un munt. Hi ha molta gent interessant, molta gent aquí crec que si els escoltem podem aprendre coses o podem tenir punts de vista interessants. N'hi ha molts. I tens alguna anècdota del programa del Matí de Catalunya Ràdio? Anècdotes, clar, aquí passen, sí, cada dia és una aventura perquè són moltes hores aquí en aquest estudi, davant d'aquest micròfon, i passen moltes coses. A més, per arribar a l'estudi, des de la redacció, hem de baixar una planta, unes escales, i llavors hi ha hagut alguna ensopegada per l'escala, algú ha caigut i s'ha fet mal per l'escala, res greu, però vaja, això ha passat, perquè clar, hi ha presses, no? A vegades apures molt, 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 i llavors hi ha presses. Algú de l'equip... anècdotes, doncs, no sé, la quantitat de cafè que consumim, prenem molt cafè a l'equip. Estem posant a prova la resistència de les màquines de cafè perquè fan molts cafès al cap d'un dia. Després, aquestes finestres que tenim aquí, on es fa el Matí de Catalunya Ràdio, en l'estudi 1, són una meravella, perquè aquí et veus i et veuen. I llavors va passant tot de gent, i alguns que s'aturen, altres que saluden, altres que es fan fotos. Ha vingut turistes a vegades, que els deu cridar l'atenció això de veure un estudi de ràdio, o més on s'emeten en directe, i es posen aquí i es fan fotos. I bé, és una aventura cada dia. I quina experiència tens amb la gent en situació de discapacitat? Doncs, ostres, la veritat que tinc algun contacte, algun seguidor a través de xarxes, d'Instagram, sobretot, que moltes vegades, i li agraeixo molt perquè és com la veu de la consciència, no?, que em va dient, ep, però aquí no ens has tingut en compte. Escolta'm, però per què no ens dones veu? I això ho has fet pensant en tots o pensant només en la gent com tu? Llavors, és algú que és com una alarma, no?, que de tant en tant em va dient... Som aquí, ens has de tenir en compte. I després tinc algun contacte en l'àmbit personal i ara aquesta entrevista que m'estàs fent tu. Ah, sí. Pues gràcies. No, gràcies a tu. I com creus que el mitjà de la comunicació té d'informar sobre nosaltres? Jo crec que... digues. Ah, no, que informa, a vegades informa malament, bueno, així... Bueno... Sí, jo crec que hem de fer una mica d'autocrítica amb això, amb tot, els mitjans, i jo procuro fer-la, però amb aquest tema que m'estàs plantejant crec que n'hem de fer, perquè sovint parlem posant etiquetes, sense voler-ho fer, però parlem posant etiquetes i sobretot parlem per boca de aquests col·lectius, en aquest cas vosaltres, i crec que hauríem de fer més és escoltar-vos, no?, i donar-vos veu, no només per parlar de temes d'actualitat relacionats amb les persones amb funcionalitats diferents o discapacitats, o com li vulgueu dir, sinó per parlar de qualsevol altre tema, no? Perquè no podem anar-vos a buscar per parlar del preu dels pisos, o per parlar dels desnonaments, o per parlar de la sanitat pública. Vull dir que l'autocrítica va en aquest sentit d'obrir més quan anem a buscar... testimonis o diferents punts de vista, diferents opinions sobre temes d'actualitat, doncs anar a buscar-los en diferents col·lectius també i incloure-us. Sí. I creus que el CAC fa prou diversitat per despertar-nos? Jo em sap greu, em sembla que no tenim prou diversitat. No sé com ho veus tu.
Ah, sí, bueno, una mica cada dia millor, però encara costa. Hem de fer feina. Es va fer mica a mica fa millor, però bueno, encara falta més. Sí. Sí, jo crec que hem de millorar bastant. I a vegades l'excusa del dia a dia, no? De la rutina, de l'agenda, se'ns menja, sí, no? Però no serveix com a excusa. Vull dir, la nostra responsabilitat és tenir a tothom en compte i, per tant, tenir en compte aquesta diversitat també. És que si no, sempre estem escoltant els mateixos i explicant les històries des del mateix punt de vista. I quina opinió tens a Èxit 21? Us acabo de conèixer, Gerard. Us acabo de conèixer, però pensa que des que vaig començar la temporada, jo crec que és la primera entrevista o la segona que dono. No n'he donat moltes. Per tant, això ja em parla molt bé de vosaltres, que hagueu sigut prou persistents i convincents per aconseguir l'entrevista. Per tant, de moment, la sensació que tinc d'Èxit 21 és molt positiva. Pues, moltes gràcies per fer l'entrevista. Moltes gràcies a tu, Gerard.